A mi, amb Degoll de Gom, em lliga moltes coses, molts records, els conec molt i he conegut molt dels actors que han passat per la companyia, a part de l'amistat que hi ha hagut, o hi ha, encara ens mantenim, després de tants anys. Els he acompanyat en moltes estrenes i he viatjat amb ells. He anat a Madrid, a Mallorca, a València i a més els seguia a tot arreu. I gràcies a ells hi ha una cosa especial. No em facis dir què, però molt especial.